estels. Des de la Barcelona al Caire canten sirenes, cançons rebels. Duc els tambors d'un mar en ruïnes, soc pastor arran de tot un circ, sempre a punt per robar la lluna. Jo sóc músic de carrer, del teu pas sóc titellaire, deixo l'alegria a l'aire, per quan vulguis parar el temps. Sóc fill del mar que desespera, educar la sang al seu verí, sobre la pell el sol ens crema, si estem junts crema la nit, malgrat camino sense cap casa, sóc l'aixopluc dels teus petons, vinc a encendre foc a la plaça. Jo sóc músic de carrer, del teu pas sóc titellaire, deixo l'alegria a l'aire, per quan vulguis parar el temps. Que s'encenguin els tambors, al ritme de la tempesta, t'he buscat entre la festa, perquè explotin el teu cos. De les valls fins a les dunes, el teu cos sota la lluna m'atrapa quan cau la nit. I al matí sempre m'aparta, no hi seré per despertar-te, em va agradar estimar-te ahir. De les valls fins a les dunes, el teu cos sota la lluna m'atrapa quan cau la nit. I al matí sempre m'aparta, no hi seré per despertar-te, em va agradar estimar-te ahir. Jo sóc músic de carrer, del teu pas sóc titellaire, deixo l'alegria a l'aire, per quan vulguis parar el temps. Assaltarem la ciutat de les tristos, respirarem el fum del poble i l'aire dels senyors. Hem traficat 1000 somnis i una il·lusió, l'esperança lluny d'aquí, 40 lladres s'han repartit al món. Assaltarem la ciutat de les tristos, respirarem el fum del poble i l'aire dels senyors. Hem traficat 1000 somnis i una il·lusió, l'esperança lluny d'aquí, 40 lladres s'han repartit al món. Esperança!
cafè dels matins quan em llevo amb tu. Els plats del sopar que ningú té el valor de rentar. I penso en tu a cada moment des que el sol treu el cap pel tagamanent i va il·luminant els somriures de la meva gent. El parell de mitjons de colors oblidats dins el llit. Hola, Glòria. Hola. Explica'ns una miqueta quin és el projecte Cansala i per què et va oferir la idea. Vale, mira. El projecte Cansala és un recurs que una miqueta hem ideat, hem creat en l'institut, adreçat als alumnes d'educació especial, alumnes que estan a la UCI. I la idea d'aquest projecte és intentar ajudar amb aquests alumnes a superar les seves dificultats d'aprenentatge. Aleshores, el que intentem és treballar l'aspecte, per exemple, emocional, que l'alumne moltes vegades té una baixa autoestima. Llavors, amb els exercicis que fem amb els ponis i amb els cavalls potenciem que tingui més una alta autoestima. Després treballem l'atenció, la concentració, treballem també aspectes físics, l'equilibri, l'esquema corporal. Vull dir que és un treball molt global i que llavors incideix en tot el que és el seu procés d'aprenentatge a l'educació. Quants anys portes de professora? Amb aquest projecte porto 9 anys. Fa 9 anys que vam iniciar aquest projecte. Al principi vam pensar en centres d'interès, o sigui, per exemple, treballar temes de naturals o temes de socials, però hi havia aquí un capital que eren els propis animals, que era un capital que donava molt de sí. Davant d'un cavall l'alumne se supera molt, no? Vull dir, intenta comunicar-se, treballem pors, resol situacions, i llavors vaig pensar, aquí, a part de temes de socials o de naturals, el que hem de fer és treballar temes més personals. I llavors per això vam canviar una miqueta l'enfoc del projecte i vam dir que faríem un enfoc més terapèutic. Quants alumnes han passat durant aquests 9 anys fins ara? Pensa que cada any són entre 8 i 10 o 11 alumnes que ho fan durant els 4 anys. Llavors, amb aquests 9 anys han passat per aquí 25 alumnes, més o menys. I dintre del projecte als alumnes els agrada, no estàs contents amb ells? Jo estic supercontenta. Hi ha alumnes que, tots jo crec que tots ho esteu aprofitant i que ho esteu gaudint. I jo he vist moltes progressions molt bones, alumnes que venien aquí amb moltes pors i que han superat aquestes situacions. Per mi ha estat perfecte, és molt engrescador, m'agrada. T'agraden els cavalls, pensa en un animal? A mi m'encanten els animals, el meu animal preferit és el cavall i el gos. I sí, tinc la sort de tenir un cavall, de tenir un gos i de compartir amb ells moltes coses. Podries dir alguna última paraula per acabar? Que aquest projecte té moltes possibilitats i que està funcionant molt bé i que suposo que també a vosaltres us agrada i que això anem continuant. Gràcies. Vinga, doncs gràcies a tu per entrevistar-me. Explica'm una mica quina és la teva funció dintre de Cansala. Doncs, bàsicament estic ajudant a la Glòria i també als alumnes que feu els diferents exercicis i activitats i principalment una miqueta per controlar el tema de seguretat, quan munteu, estar una mica pendent, que en tot moment estigueu bé i això, ajudar a fer alguns exercicis, també a vegades
fent fotografies o algun vídeo, perquè després els pugem al blog del projecte que tenim allà a l'institut i també una mica queda com aquest material queda guardat i els alumnes el podeu veure i tots els pares, tota la gent de l'institut. Bàsicament és això. Has vingut alguna vegada aquí a aquesta masia o has estat algun... Doncs no coneixia. Jo com no soc d'aquí de Montornès, doncs clar, ha sigut arran de venir aquí a l'institut a treballar que ho he conegut. De veritat que és un lloc molt xulo per venir tant, a fer tot el tema de projecte d'aquí de Can Sala i a més la gent que estaria bé que es pogués donar a conèixer o que els alumnes pel seu compte poguessin venir també, a part dels que veniu, també vosaltres que poguessin conèixer, perquè la veritat és que és molt guapo. Estàs contenta amb els alumnes, tant professora o ajudant-te? Bueno, sí. En general molt, perquè veig que tenia moltes ganes de treballar, tot i que hi ha alguns dies que, a algun li costa més que l'altre, però sí, estic contenta, la veritat és que sí. I també m'agradaria que potser poguessin venir més alumnes, però clar, entenc que sou els que veniu i llavors i que ho aprofiteu, perquè veig que també, veure la cara que se us posa quan esteu en contacte amb els animals, amb els cavalls, amb els ponis, la cara de felicitat, us veu, és un canvi, en diferència d'estar a l'aula, i la veritat és que és un regal poder estar aquí. Diries 3 frases, no? Que és... 3 frases? Així com... A veure, sí, costa una mica, sintetitzar-ho, però m'enduc el poder aprendre moltes coses sobre quimioteràpia i tot el treball que es fa i que fa la Glòria, és aprendre tot això. L'altre és el contacte amb els alumnes, que ja no, sí que estic en aquest com de suport, però aprenc amb vosaltres i veure com ho supereu, a vegades superar por, superar reptes que teniu cadascun de vosaltres. I el que també m'enduc és tot el contacte amb els animals i la natura, que a mi això també m'agrada molt, llavors 3 en 1. Gràcies. A tu. Fins aquí heu pogut veure el funcionament de lo que fem aquí a Can Sala, tant amb l'ajuda de la Glòria i l'Eva com m'ajuda, i esperem que us hagi agradat. Jo en Can Sala he après molt, he après a rentar cavalls, a passejar-los, a saber com es tenen que tratar i espero que us hagi agradat i fins a una altra. Jo dic el mateix. M'agrada molt Can Sala. Y llevar los caballos y montarlos. Això. En el sentit de què? Que és una rutina molt divertida. Entreté. Fins aquí tot i esperem que us hagi agradat. Adeu. Adeu. Adeu.